Vull controlar el meu ego, domar les paraules feridores, fer que es dilueixi l'orgull. No vull que tan feble sigui la meva ment. Aquesta és una dura prova que em va donar la vida per afrontar. És molt difícil deixar anar el teu record, i més encara acceptar el dolor, i ni tan sols pots imaginar lo molt que fereix en la meva intimitat. Però ens hem de desfer d'emocions, perquè al capdavall els nostres cossos no són els nostres cors. Vam pactar en algun moment que vindríem a aprendre alguna cosa i, si es pot, a deixar un llegat per fer de la vida un gran mestre. Sento que encara no ho vaig aprendre tot, que dono voltes al voltant teu i és estúpid seguir patint per algú que va decidir per orgull. És complicat lligar aquest animal ben fort, però és ben cert que és l'únic que ens agraeix. I si seguim regalant-li el nostre patiment, nadarem per sempre en rancor. Així que, encara que sigui per aquí escrivint, intentaré educar les meves paraules i el meu so, perquè la ment crea el que tu tinguis dins, i fins ara tot això no m'ha funcionat, perquè m'he centrat en el dolor i l'agonia, l'orgull, el mal cafè i la ràbia. Em pregunto si has estat capaç d'ensinistrar el teu ego, o si segueix sonant-te puntades de peu al cul. Potser alguna cosa hagis après durant tot aquest temps. Repetir els errors és el més proper.